Em dic Joan, tinc 11 anys i recomano aquest llibre en diari d'en Greg perquè el seu autor, Jeff Kinnear, per fi ha fet el quart capítol de la saga d'en Greg. En aquest capítol ha arribat a l'estiu i el Greg es vol passar 3 mesos fent el gos, menjant patates fregides i jugant a videojocs. Però la seva mare és més de fer activitats a l'aire lliure, i coses en família. El Greg s'intenta lliurar de la seva mare per complir el seu objectiu. No ho espereu, hi ha un final superemocionant. Recomano aquest llibre perquè és divertit, emocionant i actual.